La 23a Toyota Mitja Marató Internacional de Terrassa arribava aquest diumenge amb tot el seu esplendor, sense restriccions per la Covid com l'any passat. La normalització de la prova ha estat el reclam per a molts atletes de la ciutat i també de fora, que no han dubtat en recórrer els 21 quilòmetres en una de les mitges més exigents de Catalunya i d'Espanya. Per alguns era l'estrena en la distància o en la prova de Terrassa, i el fred, amb una temperatura de 4 graus a la sortida, no ha estat cap impediment. Doncs m'ha motivat presentar-m'hi perquè doncs, la Júlia ha començat a córrer i era la seva primera cursa, aleshores doncs, ajudar-la una mica a córrer la primera cursa, el ritme i una mica que pugui aguantar i acabar-la, que és l'important avui. M'he preparat, no lo suficient, però ho hem intentat i res, és que jo l'he acompanyat molt sovint a ell a fer curses i aleshores doncs, al final també li vaig agafar gràcia d'acompanyar-lo i avui volia provar a veure què tal. Venim de Barcelona i bueno, jo almenys entrenava per Collserola. I bueno, depèn de la temperatura de la nit i el matí, també era bastant semblant. Però bueno, tèrmiques, els dos, i poc més. Tèrmica, jo malles. Buf, moltes ganes i ja està. I ja està, ja, provar. Suposo que quan comencem a córrer entrarem en calor, esperem. Siempre he corrido 10 kilómetros. Mi última día es la hice a 49. Mi primera media maratón sí la hice en Barcelona. Esta sería la primera aquí en Terrassa. La hice con 2:06. Y ahora mi objetivo es poder bajar de 2 horas. Bueno, jo ja és la quarta vegada que vinc aquí a Terrassa de mitja marató. Ja porto anys corrent, porto uns 10 anys corrents, i és una de les mitges que més m'agraden d'aquí de Catalunya. Per mi és una part de la meva vida, és una passió, és el meu temps lliure, és la manera de desconnectar de la rutina diària i al final acabes fent també salut. També a la primera mitja de Terrassa per a Oriol Porta, metge de l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa. Li hem instal·lat una càmera GoPro que ens donarà una visió més personalitzada del recorregut que portaran els corredors de sud a nord i d'oest a est de la ciutat. No, el meu objectiu és gaudir, és conèixer la ciutat, perquè jo no sóc de Terrassa, però treballo a Terrassa i és una manera també de descobrir la ciutat diferent, de viure-la amb la seva gent i de participar de la vida de la ciutat. Més enllà del corredor popular, la 23a edició ha portat el cartell internacional més important fins ara. Per segon any, el circuit estava homologat per la Federació Espanyola d'Atletisme i en la línia de sortida hi havia reconeguts fondistes que venien disposats a batre el rècord de la prova. Entre ells, els kenians Dominic Kipkirui i Peter Kariuki Wanjiru, el marroquí Murat Elbanouri, guanyador en dues ocasions, i l'ucraïnès Mykola Nitschnik. Amb un permís especial de l'exèrcit del seu país, l'Olímpic s'ha entrenat en terres portugueses per fer una bona marca a Terrassa. L'ha acompanyat la seva dona Olga, que juntament amb la keniana Nancy Jepleting eren les favorites a la victòria i també a millorar la marca femenina. La situació no tindria lloc la mitja marató de Terrassa. Bé, quan la policia es doni el vist... Sortida correcta, bona sort! Passa! Hey!
Un cop s'ha donat el tret de sortida, ja s'ha vist que Equip Kirui no tindria rival si no hi havia cap contratemps. En el primer quilòmetre s'ha posat al capdavant de la cursa i ja ha agafat uns metres de distància que ningú ha pogut aguantar. El corredor africà tenia entre sella i sella batre la marca de Carles Castillejo del 2016 i amb un ritme fort i constant ha anat eixamplant les diferències amb els seus perseguidors Wanjiru i Nitschnik. Sense cap dificultat, Kip Kirui ha superat les rampes més dures de l'Avinguda de Barcelona i de l'Avinguda del Vallès. A molta distància, el seu compatriota mantenia sense dificultats la segona posició, ja que Nitschnik tampoc podia retallar les diferències. Tots dos també han corregut sols per davant del Benuri i del català Xavi Tomassa. En categoria femenina, Nancy Jepleting ha estat sempre amb els millors corredors, marcant un ritme que l'ha portat a ocupar la desena posició al llarg de tot el circuit. L'ucraïnesa Olga Nitschnik no ha pogut seguir el seu ritme i sempre s'ha mantingut per sobre del minut respecte a la corredora de Kènia. La francesa Odi Korochansky i la lituana Vaida Susinaiti es jugarien al tercer lloc del podi. Quiero ser como ellos. Yo soy muy mayor, ¿eh? Bueno, tengo 60, ¿eh? ¿Me traes? Caramba. Yo soy mayor, quiero ser como vosotros. Vamos, alto, fuerte, muy bien.
Quip Kirui ha sabut regular molt bé les seves forces sense patir al llarg de tot el recorregut i ha passat per la línia d'arribada amb un temps d'una hora, 3 minuts i 14 segons. M'he estat preparant 3 mesos per venir a aquesta cursa i batre la marca que hi havia. Ha estat una carrera molt divertida i molt entretinguda. Juan Giro ha passat a més d'un minut del guanyador i tercer ha estat el corredor ucraïnès a quasi 3 minuts del primer classificat. Recordem aquest atleta soldat de l'exèrcit d'Ucraïna amb un permís especial per venir a competir aquí a Terrassa i es classifica amb 3. L'equip perdut que s'acosti a l'escenari. És aquí el dorsal, però sí que porta la samarreta de la Vinyet Manresa. Gepletin, que arribava a Terrassa amb una millor marca personal d'1:12:21, ha fet 19 segons més suficients per batre el crono registrat per la polonesa Karolina Nadochka el 2019. Esperava estar sota l'hora 15 i he aconseguit fer 1:12 i això està molt bé. M'ha agradat la cursa i l'he gaudit molt. He fet el millor que he pogut i no m'esperava pas el gran nivell de les participants, però ho valoro moltíssim. Nitschnik ha estat segon amb 1:14:11 i ha completat el podi Korochansky. Ha entrat amb una bandera d'Ucraïna, tot desitjant que s'aturi d'una vegada per totes la guerra al seu país. És molt difícil viure així. No li veig la fi a la guerra. Tot el contrari, va a més. Tenim talls als subministraments, com el llum o el gas. I no és el lloc ideal perquè pugui créixer la nostra filla. Però no volem marxar d'Ucraïna. Volem una Ucraïna independent, lliure i forta. Cotero, guanyador de la Marató de Lleida Absolut al mes d'octubre, avui a Terrassa entre els primers llocs i té atleta també olímpica Rio 2016. La resta de corredors i corredores han anat arribant al port dels catalans, entre ells l'Oriol Porta. Ha cobert la distància en més de 2 hores, però el de menys era el temps. Ha complert una promesa que li va fer a l'estimada i ja desapareguda Fanny Sallés. Era la primera mitja aquí a Terrassa. De fet, jo més aviat corro per muntanya, però vaig tenir oportunitat de conèixer la Fanny Sallés a l'etapa final de la seva vida, perquè jo sóc metge i treballo a la Mútua, i ja no podíem fer res per curar-la, però sí per acompanyar-la. Llavors ella era una persona molt entusiasta i em va dir que li faria il·lusió regalar-me una inscripció en aquesta mitja, i jo li vaig dir que la correria per ella. Aleshores, bueno, la Fanny doncs va morir i la invitació em va arribar, i aleshores, tot i que jo portava bastants mesos parat perquè estava lesionat, doncs l'he corregut per ella, per les seves germanes, per la seva filla, i allà on no arribaven les cames ha arribat el cor, i bueno, doncs l'he fet, l'he acabat i molt content d'haver-la fet.
avança l'Atlètic Atro, avança l'Atlètic Atro, avança l'Atlètic Atro, avança l'Atlètic Atro, La cursa Sant Vicentelles que enguany ha celebrat la seva 17a edició ha perseguit l'objectiu de sempre, ser una cursa popular i sense categories per edat, que ja s'ha instal·lat a Terrassa com una data assenyalada pels runners de distàncies curtes. Una prova que, al igual que l'any passat, ha repetit la primera posició tant en la categoria masculina com en la femenina. El primer atleta, tal com estava previst, ha estat Jacint Oufdadi, medalla d'or als Jocs Paralímpics de Tòquio, amb un temps de 15:37, seguit de Ramon Pons i David Guillamet. Bueno, a ver, porque no es el objetivo principal es el Mundial del mes de juliol. Veníamos aquí pues, a pasar-ho bé, a fer un entreno fort i la veritat és que bastant bé, amb molt de públic, l'ambient i la veritat és que ha estat molt bé. De les curses que he anat és la que més, jo diria que hi ha més públic a l'arribada, per exemple, durant el circuit, la veritat és que hi ha, per exemple, l'any passat que vaig vindre, hi havia gent, però este any crec que hi ha més gent que l'any passat. Pel que fa a la categoria femenina, Marta Romero ha pujat al primer esglaó del podi un any més en un dia i una cursa molt especial per ella. L'any passat va assegurar els micròfons de Canal Terrassa que penjava les bambes, però un any després ha creuat de nou la meta amb un temps de 19:12, seguida a tan sols 3 segons de distància per a Elisabet Martín i a pocs metres ha arribat a Irina Guillén. Bueno, sí, anava a guanyar un altre cop, però bueno, jo al final no faig atletisme, faig trail, llavors... No, és un repte per mi córrer molt ràpid en pla, o sigui que supercontenta i a més a la meva ciutat, amb la meva família aquí, super. Després de la cursa, els corredors han pogut hidratar-se amb els avituallaments que oferia l'organització amb la tan desitjada botifarrada en una jornada amenitzada pels diferents grups de cultura popular de la ciutat. Una mitja i una Sant Vicentelles que han arribat amb força i que tornen a posar Terrassa en el mapa de l'atletisme nacional i internacional. Bueno, muy contento porque hemos vuelto a recuperar la esencia de la mitja. Mediante la mitja lo que hemos hecho es volver a poner a Terrassa y gracias a la organización y gracias a voluntarios, gracias a l'esponsor i demà, hem vuelto a col·locar Terrassa en el mapa. Efectivament, aquest any no, ha sigut, com veiem, una gran mitja marató. Venim de 3 anys de restriccions, de limitacions, aquest any s'ha pogut fer ja en plena normalitat i veiem que realment a la ciutat no hi havia ganes, no només a la ciutat també, perquè hem vist que aquest any han participat també moltes persones de fora, una cursa que veiem que és totalment popular, que participa gent de totes les edats, de totes les condicions, i aquesta crec que és la grandesa al final de la mitja marató. A més, com deies, no, s'ha incrementat un 40% la participació, prop de 2.500 persones, i a més, ho hem pogut veure en el pòdium un gran nivell, s'ha fet el rècord, tant masculí com femení, i això, evidentment, doncs, per la ciutat de Terrassa és molt positiu, perquè també ens acaba projectant i ens acaba donant un lloc en el mapa de l'atletisme, no només català i espanyol, sinó també europeu i internacional. Estic molt content. Hem fet un esforç tremendo. Això és un treball de tot un any. Després de la pandèmia hem incrementat les inscripcions un 40%, això és molt, això és molt. I això anirà increixent, no? I a partir d'aquí jo ja penso en el futur, no? És a dir, hem d'aconseguir Terrassa, la millor cursa del país. Kenya, Nancy Chepleti. És Carlos Solano qui farà els honors a la guanyadora keniana, que ha batut el rècord absolut d'aquesta edició, la 30. Repetim, Chepleti, Misnik i Koroshansk, pare d'aquesta nena que tenim aquí de 8 mesos. Lliure el premi, Jordi Ballar, l'alcalde de la ciutat, que fa els honors a... So
Aquest és el premi.